Benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. Tornem a estar aquí. Sí. Tornem a tenir a la nostra dreta Jordi González un cop més. Sí, amb moltes ganes de que acabi la meva jornada laboral, perquè avui ja no puc. Avui ja no es pot... I al mig tenim a la barba més sexy de la Catalunya central i, de fet, possiblement Catalunya perifèrica també. Estic d'acord. En tot el que ocupa, des del Maresme lliure i tropical fins a Tàrrega, no hi ha una barba igual. Abel, què tal? Bé. Home, després d'aquesta introducció, com has d'estar? No sé, jo estic mullant, ja. Bé, m'agrada que avui comencem fort. A tot això, crec que és molt bo per recordar que ara mateix ens esteu escoltant en directe a la ràdio, espero i suposo, és a dir, perquè ho estan escoltant demà. Però aquesta barba només la podreu veure a través de Spotify i de YouTube, vale? Que tindreu les xarxes, és Punt i Seguit, i allà ens podeu seguir, ens podeu veure, deixar comentaris, donar likes i sobretot això, dir-nos lo guapos que som. I de fet, aquest programa, el vídeo serà un zoom de l'Abel i ja està, vale? La resta... Però a més el zoom serà dinàmic, com si anar amunt, avall, amunt, per tota l'estona així. Jo de prop perdo, De prop, jo sí... Aquesta distància m'agrada molt a la càmera, perquè hi ha la suficient distància per no acabar de veure totes les imperfeccions. Hi ha marge, no? Jo de nit, d'esquena i lluny, guanyo bastant, És un bollet. Bueno, començam amb la pregunta de sempre. Si fes 15 anys que no ens veiéssim, què m'explicaries? Sense parlar de feina. Però una cosa, tu, si em vinguessis a preguntar això, bueno, fa 15 anys, em vens a preguntar, tu em diries lo de què tal va tot? Perquè aquesta és una pregunta de merda. Clar. Tu que... Ara et faig la pregunta a tu. Vale, m'agrada. Tu quan algú et diu què tal va tot, fa temps que no us veieu, perquè generalment, quan et pregunten això, generalment et va tot regular. Llavors, què respons? Jo normalment dic, amanece que no és poco. Anem tirant. Sí. Anem fent. Jo era de dir bé fins... Fins que es va fer autònom? Literalment, fins que em va fer autònom. I llavors dic, anem tirant. Jo dic sobrevivint, que és una cosa que va bé. M'agrada bastant. La cosa és que, en el meu cap, aquesta conversa és la típica que trobes el típic company, no? I dius, ja quedarem. Has quedat. Sé que mai passa, vale? Per això és fictici. No passa. No passa mai. Pues aquest cop ha quedat. Llavors és ara quan has de explicar, saps? Per això és aquest fictici. És molt fictici perquè mai quedaràs, però avui sí. No, llavors el guai és que et diu, però bé, no? És veritat, no ho havia pensat. Sí, ho diuen. Bueno, sí. No, mira, m'ha deixat la dona, s'ha mort els meus pares i m'he quedat al carrer. Però bé, no? Sí. Bueno, el meu que fa molta ràbia és el... Per això millor no dir res. Podria ser pitjor, no? I dius, aviam, podria, però potser m'ho estan d'abusar. T'has donat compte, Axel, que això ho vam fer ahir. Vam trobar un col·lega que feia ara uns mesos, ara que no el vèiem, i em diu, no, m'ha deixat la nòvia, ha tingut 2 accidents de cotxe, el cotxe s'espanya, i nosaltres, bueno, podria ser pitjor. Podries no estar aquí. Podries viure a Lleida. Podries ser de Solsona. Clar. Imagina't no ser de Sant Fruitós, és que ja me jodria, la veritat. Exacte. Sí. M'agrada que ho digueu uns que no sou de Sant Fruitós. Ja, per això no ho saben. Jo encara que tinc la majoria de família a Sant Fruitós. A vosaltres... És bastant més Sant Fruitosenc que nosaltres. Clar. És un local, O sigui, et venim a gentrificar la ràdio. Clar. Som els que et pujarem al lloguer i et podrem cafès d'especialitat on hi havia la residència on està ta mare, saps? Home, estaria bé si em poguéssiu pujar el lloguer, si el tingués. Bueno, no entrarem. Anem a dels 15 anys, que no sé per què jo he entrat en aquesta voràgine d'automutilació mental. A veure, dels 15 anys, bueno, què li diria? A veure, no puc parlar de feina, però puc dir que, jo abans feia una cosa que em donava un sou bastant bé i vaig decidir tirar-me a una altra cosa que no sé quin sou tinc. Això entra com a feina, com a introducció. Ara l'altre no, No ve mal. Ho perdonem. Ara, doncs això és el que diria. No et gentrificarem Sant Fruitós encara. És el límit. Està el volum molt alt, és cosa meva. No, és que jo tinc la veu molt alta. Vale. No, pots seguir. És que jo parlo molt alt i parlo molt. Doncs això, 15 anys. Bueno, doncs mira, en aquests 15 anys, diguem-ne que he aconseguit abraçar el meu friquisme
Una Vale. cosa que tenia pagada, que anava pagant amb els temps, allò de... Ai, que la gent es pensi que sóc friqui. Aquella cosa que hi havia abans, no? Que ser friqui era com... no em miris, que, saps? Vull dir... O et ficaven en un raconet fosc allà perquè no diguessis... No mostressis gaire la cara ni parlessis de coses friquis que, bueno, saps? Clar, coses friquis que ara són normals, perquè... Que ara són mainstream, diguem-ne. Vull dir... Clar. Abans, és que juga a videojocs. Uau! Uau. I ara estan que no caguen a més temps. Això sí, lo de... Que a més vaig sentir en un altre programa, perquè m'he fet una marató de programes. Això sí, si deies que jugues al FIFA, eres benvingut. Això... Perquè el futbol, l'opi del poble... Efectivament. Odio el futbol, ho puc dir? Tindrem problemes, eh? Odio el futbol, Igual sí que et vingués a gentrificar Sant Fruitós, eh? Et munto que faltaria especialitat, eh? Jo és que el futbol ni em va ni em ve. Ara no. No, jo l'odio. El que no odio és l'esport. Vull dir, però tot l'altre, que és el que és el futbol, en general, l'odio. Sí. Jo és que de l'esport soc creient no practicant. Sí, Llavors, sé que va bé per la salut, però que vagi bé pels altres. A veure, del percentatge de gent que li agrada el futbol, practicants, hi ha un 1,5%. No ho sé, eh? És que el És un futbol... estudi que he fet jo fa un rato. depèn de la... Fuentes, Ari al 12, eh? Sí. Fuentes a decibeles, eh? Però aquest programa és... Saps? Ha de ser algú que tingui sentit? No. Pues ja està. De fet, avui he vist una... Certifiquem que només un 1,2... No sé si he dit 1,2 perquè m'oblido, soc com la Dori. És que ha baixat del 0,3 ja. 1,5, val, perquè així és més rodonet. 1,5% de la gent que li agrada el futbol no ha jugat a futbol. Bueno, no ha jugat a futbol a la seva puta vida, no. No juga a futbol. No practica les Clar, coses. perquè No ens hem fotut patanetes al futbol, Correcte. encara que no us Perquè tu has agradi. vist que el 67,73% de les estadístiques són inventades? Efectivament, però aquesta no. Que just aquí. Perquè hi ha un percentatge que no. Avui he vist una cosa que no té correlació, però la podria tenir, que és que la tassa de depressió a Espanya és del 6% i el percentatge d'afiliats a l'Atlètic de Madrid a Espanya és el 6%. Per sentar-se i reflexionar. Sisplau, reflexioneu a casa tots plegats. Sí. Feu. Pensem en això. Exacte. Feu. Bueno, Si el vostre fill vol ser soci de l'Atlètic, digueu-li que no, que es guanyarà la vida sent DJ. Poseu-lo a fer DJ. Allunyeu-lo d'allà. va ser DJ. Ja n'hi ha masses. Abel, sí, estàs fent una cosa que et dona incertesa. No. Com, per exemple, respondre a la pregunta dels 15 anys. No, jo he començat a respondre. Per això, ara seguim. Passa que jo sóc expert en tirar cap a temes que se'n van, El saps? problema és que nosaltres també. Ja. Aquí Per això us vaig dir que mitja hora, això és molt poc, eh? avui... A mi 3 horetes em doneu i... Avui estem experimentant a veure si s'allarga això a 45. El que passa que... Aviam, Perquè, clar, el Toni després diu, a veure, cortamos. Però bueno... una cosa, la idea és fer un programa en un Iron Man. Vull dir, tu tens molt de feina que et puc aguantar jo 3 hores. Clar. Vull dir, Tu aguantes, Axel. Tu aguantes 3 hores i més, si cal. jo 17 segons és el meu rècord. Vull dir... Però bueno, sí. Jo miro el futbol... Però intensos. Home, Donant-ho tot. Perquè, Sí. clar, 17 No, segons... si dono tot- 17 segons així, un... No, però donant-ho tot... Sí, però si vull arribar als 20 ja he de gestionar esforços, eh? Bueno, però a veure, sempre hi ha una mica d'esforç perquè a l'èxit. el futbol és l'únic que puc durar 90 minuts. Vale. Fent el mateix, saps? Vull dir, és que clar... Mirant-lo, Clar, home. Fent esport 90 minuts, que estem molt poc. anem. És això. Sí. Què anava a dir? Això, Què? Friqui de què? Aviam. Friquisme. Friquisme, va. Mireu, jo... és una cosa que em fa vergonya de dir a la gent en general, menys a la gent que està dintre del mundillo, que és la cosa aquesta que passa, no? Sí. Però jo, quan em vaig fer autònom, vaig dir, soc lliure. No tinc diners, però sóc lliure. Correcte. Puc fer el que vulgui. Jo ho vaig pensar quan em vaig fer autònom i ara que ja fa un temps que ho soc. No tinc diners, però soc lliure. No, és veritat, la llibertat és molt important, encara que estiguis demanant al carrer, però ets lliure. Sí. No ets lliure de demanar, que és el problema, Claro. has de demanar, sí o sí, Has de pagar la quota. però tens llibertat per dir, doncs ara m'estiro aquí. Clar. Per dir... A veure, també ho tenies, encara que... Un programa de ràdio a les 6 de la tarda. Encara que... Això és una de les millors llibertats, que és que qualsevol moment del dia, a no ser que hi ha una feina concreta de tal, no parlem de feina, però dir feina. Sí. Feina es pot dir, no? Sí, un encàrrec concret, sí, vull dir que hi hagi un compromís laboral. Doncs pots, no sé, dic, doncs ara em rasco els collons. Res Pot dir t'impedeix... collons a la ràdio? Aquí es pot dir de... Vull dir, Menys feina. Ets tan lliure que res t'impedeix fotre't una birra mentre et dutxes. Efectivament, si m'agradés la birra, no m'agrada la birra. Però que no dic, com som friquis, si m'agradés dutxar-me... Clar, és que dutxar-se, què és això?
Una vegada al mes, no? Hòstia, soc l'únic d'aquesta taula que li agrada la birra. És fort, això. No sé, No passa res, Jordi, veus pels 3, Sí, a veure. És veritat, a tu no t'agradava tampoc. No, però el dilluns vaig sopar a casa del Jordi, un dilluns laborable es va obrir 2 birres per sopar i es va quedar tan ample, Però era un dilluns... A veure, l'alcoholisme se l'ha de tractar de formes diferents segons la persona, però se l'ha de tractar. Patir d'alcoholisme... Jo no, jo el Vols donar unes paraules ara mateix? Hola, Jordi. Jordi i fa... Tu 2 birres per sopar. I fa... Bueno, però per dinar... M'he fotut 2 birres per dinar. Hola, em dic Jordi i fa 3 hores que no bec. Molt bé, Jordi. Molt bé. Breu parèntesis per dir que no estem fent defensa de l'alcoholisme. No. Al contrari. Exacte. Ni sóc alcohòlic, per cert. Ni No. Home, a veure, per fotre 2 birres és el camí, però no... No. Està en el camí correcte, Jordi. Potser molt hate amb l'alcohol, amb el futbol i amb els fatxes. Sobretot amb els fatxes. Per tant, és hater del Real Madrid. Perquè té els 3 elements. Si Borratxos, fatxes i futbol. Si m'agradés el futbol i el meu pare no fos del Madrid, és un madridista guai, el meu pare, per això. Això no existeix. Sí, home, sí. És un madridista que li agrada el futbol, en general. Però és d'Andalusia i costa ser al Barça havent nascut allà, també. Però hi ha molts equips d'Andalusia. Sí, home, però ara hi ha més... Sí, no, però... Vull dir que va vindre poc... Tampoc he parlat del meu pare, tampoc. O sigui, és que ara no sé per què m'he fotut en aquest jardí. No, tranquil. No, però això que... Vull dir que... Una cosa, saps que haurem de fer un reel d'11 minuts perquè encara no sé per on tallarem això, Fa que l'algoritme... Això, el friquisme. És que, clar, a mi m'agafeu i jo me'n vaig. Total. Pareu-me vosaltres, tio, que sou els conductors. Sí. Bueno, ja, és que, clar, a nosaltres ens hauria de parar algú, també. Bueno, també. Bé, aquí teniu que us para almenys l'hora. Clar. No, Toni, Agustí, gràcies per... No, tot bé. O sigui, literalment és la definició de carretera i manta i de... Donde nos lleva el viento, no? Bueno, jo, això, en qualsevol tema puc... Bueno, no avancem en compte això. Vale, anem a parlar d'en fatxa. Quin és el teu fatxa preferit? Hòstia, Tots és són que fatxes, no em puc triar un, Anem a fer una tier list de fatxes. No em puc triar un, Top 5 fatxes. Top 5 fatxes a nivell mundial o Espanya? Espanyol. Espanya. Fatxa de fatxa, d'espanyol. A veure, per mi el top és Aznar, tio. És així. El top és Aznar. Clar, jo t'anava a dir Bertín Osborne... I ara que ha sortit aquí actualitat, ha sortit els Epstein Papers... És veritat. És més top encara, És més top. Sí. Que li enviava paquetets a l'Epstein, Segurament li enviava trossos de nens i tal. O de bigoti. Jo cada cop que s'ha fet... També ha sortit coses d'aquestes, saps? Que es menjaven els nens i tal. O sigui, cada cop que perfilava el bigoti... No sé si... Es perfilava el bigot i l'enviava. Clar. Amb el pèl. Aznar m'agrada molt. Això, anava a dir Bertín Osborne, però sí que és cert que Aznar té aquest toquecillo, no?, també de ETA i tot això. Té aquest toquecillo de no rentar-se la polla. Toquecillo de ETA? Sí, clar, però perquè li va donar la culpa a la ETA quan, tu saps, tots els atentats i la movida. I, o sigui... Bueno, també... Però vull dir que l'Ayuso encara estigui en plan ETA és peligroso, és per ell, quasi, saps? És com, jo crec que és el pare. Però sabeu que tot va d'illes? Perquè un va de l'illa d'Epstein i l'altre va de les Azores? Bueno, és que les illes són una cosa que costa d'arribar-hi... Clar. Vull dir, tu si et ve un barco per allà, fots algú i s'enfonsa, ningú ha sabut res d'allà del que ha passat, saps? Per això el friquisme està tan mal vist, perquè la majoria... Estem parlant de fatxes. No ens desviem ara a la Play. Vale. No, la Play no. Què coll és la Play? O sigui, és l'únic que hi ha, l'única consola que hi ha. Hi ha PC. PC és el rei. A veure, juga al FIFA. És l'Aznar dels mitjans. Jo és PC, sempre. Ell vol parlar de fatxes perquè no vol que parlem de friquismes, perquè estarà aïllat. Perquè sap que jo... Home, si el meu joc preferit és el Papers, Please, que n'heu de saber de fatxes. No l'he jugat, Ell tampoc. No, però he vist... Però vull jugar-lo. He vist gameplays. Ojo. Llavors, fatxes, jo crec que top ranked seria Aznar, Ayuso, Pérez Reverte... És que Ayuso és molt nou. És molt nou. Faig un tradició. A veure... T'ha entrat fort a la llista, jo crec, no? Fernández Díaz està també amunt, Fernández Díaz està... Home, m'estic perdent, Qui és Fernández Díaz? Bueno, les cloaques, aquell senyor que sembla el... Sembla Gorbachev, però... No, és que ara no sé com descriure el saps. Però amb tota la cara del mateix color.
veure, si... Jo tinc un problema amb els noms, llavors. Potser si Fernández Díaz i Josep Maria, saps? Vull dir, però... No, més el Fernández Díaz, sí, que era el ministre del PP, Ui, seguit s'acaba aquí. a l'Aznar, tio. Una cosa, com es deia el que matava, el que enfonsava pateres, tio? Que enfonsava pateres? Santiago Basca. No, no. No, que encara no. El del Mediterrani, tio. El Serrat. No. Mediterrani. El de Mediterrani. Hòsties! Humor del bueno, eh? Estem al nivell que m'agrada, eh? Sí, sí. Estem al nivell que m'agrada. Hem barrejat unes quantes coses aquí, eh? Això estarà molt de mare, això. O sigui, partint de que la base és que estem fent un top de fatxes, eh? Vull dir que ja... Un i seguit, la teva actualitat política i de fatxes. M'encanta. Podeu guardar això per ficar-ho a l'inici. Ara és que el meu cap s'ha imaginat a Serrat a la valla de Ceuta amb una pistola de goma. Donant-li amb una guitarra. Bueno, Paraules d'amor senzilles i tendres. Toma, cabron. Toma paraules. La lletra fa mal a vegades, saps? això diuen, no? Sí, a mi te la meten en 2 versículos. La letra con sangrenta, diuen, bueno. Relaxem, Tot fatxa. Serrat número 1. És que no. Surrealista, tu. Clar, vull dir... Uf, vale. Duríssim. Estem molt a punt de... Bueno, doncs em vaig abraçar al friquisme. Sí, millor, perquè si ens deixes 2 minuts més fiquem a Francesc Macià, eh? Bueno... Hòstia. Sí. El friquisme, sí. Això, anem a parlar d'això, que jo tinc un Pokémon tatuat i... És un Pokémon... Mira, el Pokémon a mi me la sua. Per tant... No. Jo vaig... Ara ja m'indiu, és que tinc un art tatuat i m'ho crec. No, A la natja has anat tatuat i el bigoti a l'altre natja, perquè clar, ara tenim... Perquè jo... Ui, us dono cops. Com a personalitat, pot ser que el bigoti pugui ser una entitat en si mateixa i l'hagi 100%. eliminat del seu cos per guardar-la en un lloc, perquè era massa. Creat. Era massa. Aquell bigoti té DNI. Està empadronat amb ell. Clar. A la illa, la va deixar a la illa. Fet una visita, va dir, queda't aquí. Hòstia. De fet, els paquets que li enviava a l'Epstein eren pel bigoti. Eren cançons de Joan Manuel Serrat. Eren discos de Serrat. Bueno. Mare de Déu, senyor. Jo no sé com continuar això. Sí, la cosa és, en aquest programa hi ha una secció que es diu El minut de l'absurd. Suposo que aquí són els 45 minuts de l'absurd, perquè això està sent surrealista. Bueno, És que no em podeu donar peu. Vull dir, jo dic coses i després no les podeu... Heu de frenar-les. Qui és millor músic? Serrat o Marta Sánchez? Bueno, tallem ja el de Serrat, no? Tindrà una querella criminal del Serrat que escolta Ràdio Sant Fruitós cada dia. D'aquí 2 dimecres es presenta Universal a la porta de Ràdio Sant Fruitós. Vale, va. Bueno, va. Ràdio Sant Fruitós no es fa responsable de les paraules. Això ho hauria de ficar a l'inici. Bueno, ara he vingut jo. Els altres eren més normals. Bueno, tenint en compte que l'últim era una puta pel·li de Tom Cruise escapant d'Equador... Això també. Sí. Vale, va, friquisme, ara en sèrio. Quin joc... Mira, et faré una pregunta... Però no m'has deixat dir quin friquisme. Me la pela. Perquè és doble. No, perquè és igual. Ara et faig jo la pregunta. Vale, fes-me la pregunta. Si li haguessis de recomanar un joc a l'Abel adolescent, què li recomanaries? però ha d'haver sortit en l'època de la Bela adolescent. No. Qualsevol. A la Bela adolescent potser encara no havia... Bueno, clar, és que sí, perquè és... Però pot haver... O sigui, el temps no ha de quadrar. Vale. En plan, tu ara et diuen, agafes a la Bel de 15 anys i li has de recomanar un joc. Que creus que li pugui molar, que pugui jugar i tal. Dark Souls. Hòstia, amb 15 anys Dark Souls? Bé, Home, amb 15 anys, el tren de 15 anys passen Dark Souls amb la punta d'una cosa que no diré perquè estem a la ràdio. Ara. Ara censura, saps? Vale. Sí, no he jugat mai a cap Souls. Mira, jo tinc una experiència amb això que... Jo, entre les coses d'aquests 15 anys, una cosa em vaig aficionar va ser... Bueno, després d'una ruptura,
barregem coses. Després d'una ruptura vaig decidir consumir molt l'internet, molt YouTube, i encara no hi havia ni Facebook, és que clar... Dios. I vaig començar a consumir YouTube, no? Llavors, més del que consumia abans. I vaig aficionar-me als youtubers, que en aquell moment començaven una mica això, que jugaven a videojocs en directe. Ells xerraven, comentaven i tot això. Em vaig aficionar a això i hi havia un concret que estava jugant a Dark Souls. De fet, vaig jugar dos directes, bueno, directes no, perquè eren vídeos de YouTube, que no hi havia directes, que estic jo com si fos més jove. Clar, eren vídeos de 45 minuts. Sí, i va durar 2 o 1, perquè va dir, va puta merda. Al cap d'un temps es va passar tots seguits. Què em va passar a mi? Que vaig dir, hòstia, això no és per mi, Al cap d'un temps va sortir la tercera part. Al cap de bastant temps. I vaig dir, ostres, vaig a provar-lo. I vaig començar-lo, vaig deixar-lo, un any, vaig tornar-hi i em vaig passar el 3, l'1, el 2, Sekiro, Bloodborne no perquè no tenia el Play. Va, per Dios. I Elden Ring, després. O sigui, van anar tot seguit i això ho vaig fer jugant-ho en directe com aquell youtuber que... Exacte. O sigui, que és un dels meus friquismes, que a part de recuperar el tema de jugar a jocs i passar-me'ls, que jo no me'ls passava mai, em vaig posar a fer directes en català, dels primers que va fer directes en català a la plataforma Twitch. M'encanta. Ojo. Puig.cat, per la veu. Twitch.cat. Sí que estàs en podonat d'Andorra, Estic a punt. Quasi, ja Tinc un peu. L'altre dia vaig anar a Calder. No. Ja. Hòstia, I vaig tornar. De persona que jugava quan hi havia Facebook, a Caldea una mica... Calder és la polla, Jo he anat al club de Caldea, la part que tu pagues per estar... Ui, és que donaré cops, A una part que està més amunt, que mires avall i veus tota la gent allà, tota la púrria, tots els milauristes, no? Tots compartint fluids a la piscina aquesta. I tu estàs allà en un bar amb mig cos a sota l'aigua calenteta, allà li demanes una Coca-Cola, perquè no bec alcohol. Llavors, una Coca-Cola podria dir un gin tònic, però també, mira, un gin tònic el puc assumir. Allà, mentre tens la calenta, i després et van a fer uns massatgers, que em van fer massatge a 4 mans. S'ha sonat molt porno. Sí, però eren terrosses, però no... Va ser una mica fluix. Vaig sortir dient, bueno... Per tantes mans, tampoc... No. Jo m'he anat a fer un massatge... Anava en parella, també és la meva parella també li va fotre això, Vam sortir dient, no ha sigut per tant. Sí, jo avui m'he anat a fer un massatge descontracturant aquest migdia i he sortit rebentau de la vida, però finíssim. Random fact, no... Jo no he anat mai al fisio. Quan vagi al fisio et sortiré que m'hauran de ficar en una caixa i que em facin poder d'aquests de 1.000 peces. Faràs un directe des del Memor, Des del què? Des del Memor, Què és el Memora? Una funerària. És que no tinc molta experiència en funeràries. No, Per sort, no en tinc gaire. Doncs perquè parlar de... No, perdó. Perdó. Se m'ha anat. Bueno, tu aquí parlar que a mi em fiquen menys. Bueno, l'altre dia m'han ficat més i una mica no sé on mato, però... De tots els dinosaures en què vas conviure, qui t'agradava més? Eres més de Triceratops? No, però... L'Arca de Noé, quin camarada et va tocar? Hòstia, guapíssima aquesta pregunta. I ara en silenci, ara, perquè... Clar. Per coses. Per dignitat. Sí. Quina edat tinc a la gent que està Tu quan anaves a l'Arca d'això a YouTube? Exacte. Comenteu quina edat té el convidat. Quina edat té l'Abel. I era un premi de... Un disc de Serrat. Et donarem... Un disc de Serrat. Et donarem un like al YouTube. Copiat, Copiat. Clar. CD, verbatim. Hombre. De doble capa, per això. Exacte, però t'escriuré jo, a més a més. En plan, Serrat, tal, t'escriuré jo en persona. Et volia demanar quin és el youtuber aquest que deixa, perquè tinc curiositat, perquè jo també he tingut molt l'època de mirar youtuber, bueno, encara ho miro, però... Àlex el Capo. A veure, després, clar, jo ara estic en una... Des de fa molts anys, des que vaig començar a fer això, vaig començar a entrar en una comunitat de creadors de contingut en català i segueixo fent promoció. Bueno, hi havia un temps que estava jo com a l'organització, però... Contingut en català, sisplau, consumiu contingut en català, feu contingut en català, perquè és l'única forma, ja us ho dic, l'única forma de mantenir el català, fer-lo a internet, que és el que consumeixen els xavals. I el pitjor és o sigui que... la gent que parla català i no fa contingut en català.
Exacte. Bueno. Capo, no? Sí, és mallorquí. mallorquí. Però bueno, clar, però hem de diferenciar una cosa. La gent que... Perquè l'època que va créixer tot, val? Que va començar YouTube, que era gent fent coses que li agradaven i, com que eren els únics, i la gent es va enganxar, doncs van començar a créixer perquè eren els únics. Vull dir, ara, Clar. el que fa, els Rubius, tots aquests que feien això, ara és impossible fer-ho una persona normal. No, Vale? Perquè més aviat que tu aniràs a fer contingut per guanyar-te la vida del contingut. I això és l'únic que no s'ha de fer. Quan fas contingut és perquè t'ho passes bé. Si després arriba a algun lloc, doncs perfecte. Però jo faig perquè m'ho passo bé, perquè arribar al lloc... He cobrat, però arribar al lloc, poc. Però és que al final és el que estem fent aquí a la ràdio, ho estem fent per amor, felicitat i per les dones que ens arriben, vull dir, clar. més que rebem. Sí. Vull dir, do it for the lady. Ara ja no tant, perquè ho tinc limitat, perquè no donava l'abast, però... No, a mi o sigui, a part que Jeffrey Epstein podia respondre tots aquells correus mentre es mantenia una xarxa de pedofília i tu no vas respondre 6 DMs. Exacte, 6 DMs. Madre mía. Aquí, a veure, som... Ojalà fossin 6, en veritat, eh? A veure. Ojalà fos un. Por favor. Aquí som 3 heterobàsics Factors. que, bueno, clar, que hem de parlar. Clar. Que hem de parlar... Aquí lo raro és que no parlem de dones. Exacte. Cosa que no vull entrar-hi. No, millor no. Millor no, de fet... Ella no vull entrar-hi, però deixa anar. Bueno, m'han fet un massatge a 6 mans a Caldea, 6 rosses de puta mare, mentre anàvem per ella, vull dir... No vol parlar de dones, però aviam. No, a veure, jo no... No, aquí només parlem d'Àlex el Capo, i ja està. Com a bons heterobàsics. Exacte. Ens fan por les dones. Sí, 100%. Ens podem enviar un DM. No, és curiós, el munt de programes que ara no hi ha tants, ara hi ha més presència femenina, però el munt de programes que hi ha que només són tios. Sí, molt. També perquè jo, com a dona, no em voldria fotre en certs llocs. Bueno, és que... Només són tios, Ja, primer de tot això. A vegades és certificat. En plan, t'has vist l'hormiguero? Clar. Vull dir, bueno, Casa és la tuya. Casa és la tuya. És un Bertín Osborne, és que falta espanyolitat, falta cultura. No, jo sóc dona i jo el que faig és fugir d'aquestes coses. S'entén perfectament que molts programes d'aquests... Tu ets dona... Hosti, perquè jo ha passat, que jo en programes de... com que he fet alguna cosa de podcast i tot això, costa a vegades trobar dones que vulguin venir, que vulguin col·laborar. Però no és perquè nosaltres, en principi, no teníem cap mena de fama en cap sentit, no? Però costa perquè és més... Encara és complicat sentir-se bé en un espai que només hi ha homes. Total. I això és bastant trist, perquè la societat no hauria d'anar cap aquí, però jo s'entén perfectament, vull dir. Sí, bueno, no hi ha cap mena de... El podcast aquell de... Com es diu, tio? El Pedro aquell, el dels gofrepolles. Sí, Wallcast, no? Hòstia puta, no? El que va fer, gofre informal. El del Mr. Tartària, no? Que és quan es va fer famós allà una mica, no? Pot ser. Sí, el Tartària va fer... Jo crec que es va fer famós allà. Aquella cosa, però no podria dir-li ni res. Aquella cosa és la cosa més tòxica que s'ha creat, que ha creat un podcast. I és que... Vull dir, però tenint en compte que el tio es ven a si mateix com a empresari, emprenedor, no sé què, i la seva meta a la vida, o sigui, el seu logro a la vida va ser fer gofres. Bueno, logro. Va fer grosses a la polla i se'n va anar a la merda. Vull dir. Sí. No, perquè a veure, uns quants dies dius, mira que guai fotre't un gofre amb... Sí. Al cap de 2 anys dius... Clar, vull un gofre, ja està. La novetat és l'únic interessant, perquè segurament molt bona devia estar. No té pinta. Però una polla a la boca molt bona no ha d'estar, Bueno. No he tingut el plaer encara. Exacte. Per cert, perdó, noies, tinc els DMs oberts. A mi, sí, el meu Instagram és Jordi González Rom, el que passa que aquí sí que hi ha un detall, fer el contingut en castellà. Mare de Déu, quina falta. Mira, jo feia el contingut de coses de feina, en castellà, i ara... Bueno, ara ha canviat. Però ara no faig contingut directament. Vaig posar-me a fer-ho en català. I és que... Va passar d'Aznar a Serrat. A mi això em va costar diners saber-ho, perquè estava molt en dicotomia, perquè jo sempre havia fet... Sí, perquè vaig necessitar una consultoria de màrqueting, perquè jo sempre havia fet contingut en castellà i... perquè en l'època no es portava el català i jo ja l'havia fet en castellà com de costum, una mica seguint, perquè jo porto fent contingut des de fa molts anys.
i volia com fer un reinici. I clar, jo ara em sento molt més còmode parlant en català. O sigui, sempre m'he sentit més còmode parlant en català, però abans no es portava el contingut en català i dic, hòstia, ara crec que hi ha com una finestra. Ha passat, això. Però clar, com que ja tenia com molts projectes començats que volia intentar reprendre i tot això, dic, canviar-ho ara tot, era una mica follon. Llavors el meu Instagram també és una mica caos, perquè jo igualment tot això ho promociono en català, tot ho faig en català, llavors penjo un vídeo en castellà, llavors és mixta. És un problema que tenim els catalans, perquè ara, o sigui, abans el català en tema de contingut no hi havia tampoc això, molta cosa, no? Ah. Però ara ha crescut, val? Ha de créixer més, però ha crescut moltíssim, també per moltes coses com, i poca broma, l'anime. O sigui, l'anime, hi va haver un moment en què va començar a créixer a la gent que feia contingut d'anime en català i també demanant que es fes anime en català, i això va provocar que es fes lo de l'SX3 i tot el que s'ha fet ara. Tot això va provocar-ho el fet de tot això, Sí, Vull dir, i que el puto Sanchís fotés el camp de TV3, també. Això és una altra cosa que ho va provocar, saps? Que es fes anime en català. Clar. Vull dir... No, sí. A més, jo, quan tenia 13-14 anys, estava jo ficat en un fansub, en un fòrum d'un fansub en català, i... O sigui, un fansub, per qui no ho sàpiga... Si vols pots apagar el micro, No. Nosaltres xerrem. Exacte. No, un fansub, per qui no ho sàpiga, és un... o sigui, l'anime està en japonès, òbviament, o sigui, tot prové del Japó, i llavors els fansubs s'encarreguen d'agafar i subtitular-ho al teu idioma. En aquest cas era català, que n'hi havia molts pocs, perquè en castellà, i especialment d'Amèrica Llatina n'hi ha moltíssims, però en català n'hi ha pocs. I es dediquen a subtitular, potser agafen coses de l'anglès, del francès, depèn dels traductors, l'idioma que sàpiguen, i s'encarreguen de que tu puguis tenir subtitulat al teu idioma. I jo estava, recordo, ficat en un fòrum que era d'un fansub, i vaig fins i tot en algun moment ajudar a fer subtítols, o fer alguna cosa, traduccions potser no, perquè no dominava tant l'anglès en aquella època, però bueno, tenia 13-14 anys, vaig fer el que vaig poder, però sí. Aquí... De fet... I ara fent contingut en castellà. És que lamentable. Vas començar com un patriota. De fet, és més, diré un random fact. Hi havia en su momento una pàgina que era AnimeCat FT, que estava tots els animes en català. I és, encara. Sí, i és meva. Cinema. La vaig crear jo. Jo vaig dir Diantres! M'has enxampat, això sí que és cinema. Sí. O sigui, és AnimeCat FT, no és AnimeCat, que és molt gran. Sí, el segueixo. Vale. No, però AnimeCat, crec que són nosaltres, crec que van venir després. Som més gàngster jo que aquella decepció, ara. Aquí. Sí, no. Que acabo de tenir una decepció. Clar, és que ara... Sabria la teva signatura. És que no me'n recordava ara que n'hi ha una... I he entrat dues vegades amb ell. O sigui, però m'he recordat que ara n'hi ha una que es diu molt similar de com jo li vaig posar, que es va fer molt gran, també, perquè en aquella època només hi havia Anime Lliure. AnimeCat encara no hi era. Anime Lliure també... Anime Lliure sí que... Sí, encara hi és, i en aquella època ja hi era. I AnimeCat crec que va venir després de la meva, però sí, allà tenia un muntó... A més, vaig tenir bastant seguidors, va ser un projecte que va funcionar força bé, i jo allà tenia 14 anys, de fet, 14-15, i quan va caure Mega Vídeo, se'n va anar tota la web al garete, tu. Doncs jo et diré una cosa. Jo tenia una pàgina de torrents. Bueno, torrents no, no hi havia torrents encara. Jo tenia una pàgina per descarregar piratilla, coses, m'agrada. Que es deia The Zone. The Zone, m'agrada, Que vaig tenir un equip i tot. Ojo, I pujava... Ara em vindrà aquí a buscar. Elon Musk. NBA! Que pujava en un FTP, creava... tenia un d'això que rastrejava IPs de FTPs. Vale. I mirava els que estaven oberts, saps? FTPs que s'hi podia accedir. Ojo, I pujar coses. Tremendo. Llavors, et donava una llista i tu agafaves i pujaves les coses allà. Llavors, posaves els enllaços a la web fins que petaven. Quan petaven, ho ficaves en un altre. Eren FTPs de gent que ho havia obert però que no havia ficat res. Clar, és com una prèvia al P2P, no? És com un P2P primigeni, no? Es feia això i
I sí, jo vaig tenir gent que es carregava també de pujar i coses d'aquestes. La web la vaig fer jo tota. I sempre he buscat en l'arxiu aquest que hi ha a Punor a veure si la trobava. I, tio, no la trobo. Que guai, tio. Perquè m'agradaria trobar-lo. No sé, no xul. tinc ni pajolera idea on collons tinc fitxers de la web o coses, però sí, Ja tots tenim un passat. Vindré a posar ordre, bàsicament perquè estem a 15 minuts de que a l'Abel ens digui que el de Wikileaks és ell. Saps? Juliana... ens volia... Bueno, t'assembla una mica el Julian Assange? Home, a veure... T'assembles una mica M'assemblo més net. Bueno, no diré el que... És que jo soc molt mal parlat. M'assemblo en el blanc dels ulls. Sí, vale. Bueno, minut de l'absurd. Minut de l'absurd. Encara no he pensat la cançó al final. Vale. Mira, el minut de l'absurd... és que el tinc aquí apuntat perquè no me'n recordo. Vale? El minut de la samarreta portava. Vale, però en català. En català. Existeix, Ja, però no. Ho sé, però Ara fan Pokémon en català. És veritat, ho he de mirar. Bueno, minut de l'absurd. El minut de l'absurd és el moment en què et plantegem dos tòpics, no tòpics? Tòpics com els iogurts, no? Sí. I tu n'has d'escollir un i durant un minut defensar-lo com si tingués la vida. No sé si ho sabré fer. I tant que sabràs. Okay. I després de les barrabassades que has dit, això és pan comido, pan menjat. El primer... Perquè com hem parlat de contingut en català... Clar. El primer és que cada cop que t'equivoquis amb el cotxe, Google Maps t'insulti, va dir amb la puto parguela, sabia que agafaries la segona sortida al lloc de la tercera. Clar. O fins i tot en plan, la ruta és a 50, estan a 55, vaya subnormal. Exacte. I la segona és que durant un minut cada dia hagis de dir en veu alta tot el que penses. Que en el teu cas et podria portar a la presó el tercer dia, segurament. Mentre tu penses, jo et cantaré i en base a la teva petició ho faré en castellà, però em sap greu, però... Excepcions. És que no me'ls sé en català. Més excepcions. Pokémon, hazte con todos y es mi destino, mi misión. Pokémon. M'he oblidat de les dues coses. Una, que el GPS t'insulti cada cop que t'equivoques. Dos, dir en veu alta tot el que penses durant un minut. Comença a i quart, vale? A 15 segons. Mira. Ja. I acció. A veure, jo crec que és bastant bo per la salut mental que tu quan vagis al cotxe i t'equivoquis el GPS t'insulti. Per què? Perquè tu el pots insultar també. Vale? Llavors, quina cosa és la millor d'anar amb cotxe sol per la carretera? És cagar-te en la mare de tots, la mare i els pares i tota la família, tots els ancestres dels cotxes que hi ha davant, que van lents, val? És una de les coses més bones i més desestressants, ni iogues ni merdes, o sigui, insultar el cotxe. Algú que no et sentirà, perquè si et sent ja no perd la gràcia, Si surt algú i et mira, és com aquell vídeo del gos que està allà bordant amb el vidre, li obren, hi ha un gos gran, li obren i el gos fa... Val? Doncs és això, insultar. I llavors, clar, si tu tens algú que t'insulta, et donen més ganes. Llavors, quan no hi ha cotxes que puguis insultar, tens el GPS que t'insulta i tu l'insultes. De fet, jo m'equivocaria expressament tot el rato perquè m'insultés. Perquè no sé, és salut mental. Salut mental que el GPS t'insulti. I per un, demà, millor. M'encanta la Bel, rotllo, ficant el GPS a Vigo, en plan, pues me'n vaig a València, fill de puta. Ara què? Cau la mare! Ara què? Que no es va per l'autovia del Mediterrani? Dius, hòstia... Ja ni un polvo, Ni un polvo. O sigui, això és el millor. Com? Que per anar a Santiago no es va per l'autovia del Mediterrani? La teva puta opinió aquesta, vale? Adènia. Fabulós. Molt bé. Vale, molt clavat o què? Has fet una miqueta més i tot. De fet, t'has envalentonat. És que el mime del gos ha perdut. I una de les coses és que m'emociono amb el temps. Sí, clar, és veritat. Clar, és que t'ha detonat el cap insultar gent i has dit... hauríem d'anar acabant, Sí. Ajuntem seccions, suposo. Seccions, no? Doncs, Abel... Ajuntem seccions. Sí. Ajuntem... Això és com... més? No n'hi ha més? És la final. Hi ha 3 seccions. La dels 15 anys, el minut de l'absurd i... Clar, és que després de la Jeffrey Epstein. Estàs tornudant a bon infern. Hi ha 3 seccions, la dels 15, la dels 14, la dels 13... No. Bueno, va. I en l'última, en què has portat una cançó. Sí, he portat una cançó. I comenta'ns, quina cançó has portat, per què? He portat una cançó que es diu, que és del grup Scarlet, que no el coneixereu potser molts en general, i és Independent Love Song. És una cançó que... He portat aquesta... He pensat moltes, vale? M'he mirat els m'agrades de l'Spotify, perquè és on recordo les cançons que m'agraden, perquè jo tinc una ment que...
Llavors, aquesta és una cançó que la vaig sentir quan era... Bé, això és del 1995. La vaig sentir quan era adolescent. Adolescent? Més o menys, és igual, que m'enrotllo. Però la vaig sentir i no sabia com es deia. I no la vaig tornar a sentir, perquè això va ser una cançó que va petar-ho, el grup al cap de 2 anys va desaparèixer. I no sé, no la vaig sentir. Llavors, a la meva primera parella, als 20 anys, va ser la primera parella, és el que hi ha, em va regalar un CD gravat i la primera cançó, sabeu quina era? Aquesta. Tremendo. I vaig dir, no sé si havia parlat abans d'ella, però quan vaig rebre el CD dic, hòstia puta, com pot ser això? I vaig saber com es deia la cançó, i és una cançó que cada vegada l'escolto, no sé, em mola molt. I em dona... Perquè hi ha un inici lent, però després hi ha una pujada i ja va a tope. Pues està bé que tingui un inici lent, perquè hem deixat les revolucions molt amunt, Sí. així que anem a calmar-nos una mica. Pot venir un altre dia. Hauries. Pots venir. Hauries. Pots venir sempre que vulguis Totalment. i ens has de portar un CD que la primera sigui mediterrània. Efectivament. Sí. I jo Amb ja una cançó, amb una lletra una mica canviada. La faré. I amb això nosaltres ja ens despedim perquè us deixem amb la cançó de l'Abel. Gràcies una setmana més per escoltar-nos i sobretot avui que hem tardat la tira. I això, ens veiem d'aquí 2 setmanes. Exacte. Gràcies i a reveure. Exacte. Cinema, noi, cinema. Vagi bé. You could say this was an independent love song. It's nothing like to us what love meant to them. But that's not to say the love we have isn't big or that strong. I'm doing it a different way. I'm doing it a different way. You might say this is another boring love song. To be together and forever be true. And so today is much the same as it was then. I'm doing it a different way. I'm doing it a different way. I'll show you how to take me. Good I'll show you how to turn me. Right on. I'll show you how to touch me. Right on. Now it's fine that many men will look my way, and I'll take them home and let them show me the way. And sure I like a few, but I leave the rest to play. I'm doing it a different way. I'm doing it a different way. I'm gonna show you how to take me. Good I'll show you how to turn me. Right on. I'll show you how to touch me. Right on.
it's nothing like to us what love meant to them. But that's not to say the love